Som en Pere i la Carme, som pares de dues nenes bessones, la Martina i la Mariona. La Mariona té una discapacitat degut a l'enfermetat de Prader-Willi i la Martina té TDA. Totes dues van a l'escola Enxaneta Pública de Mataró. Al principi va ser una mica complicat intentar mantenir uns horaris de col·legi amb les nenes. La Martina estudiava a l'habitació, la Mariona estudiava en el menjador. Ho fèiem al matí per mantenir un horari. A les tardes fèiem videoconferències amb l'extraescolars, la logopèdia, la zooteràpia, l'acadèmia de reforç. Ho intentàvem fer com podíem. Però la veritat que un horari és complicat mantenir-lo amb elles, perquè a la mitja hora Mariona està cansada de fer deures. Lima. León. Sí, mira, yo sentí la Virginia que això també a la casa, Ho feies allí? sí. No estàvem preparats per fer telemàticament tanta cosa. Nosaltres, el que és d'informàtica, sabíem lo just. I elles també. Que li estàs donant de menjar, al conill? Sí. Per nosaltres és tenir tot controlat. Tenen els seus horaris marcats, controls per part del professorat d'educació especial. Per Mariona, amb l'escola telemàtica, tot s'ha descontrolat. Perquè, primer, no som professors, no tenim ni les eines ni els coneixements per treballar amb elles. Sí estem preparats per ajudar-los a fer deures, però no per ensenyar-los. Si l'any que ve comença el curs d'aquesta manera, tindrem un greu problema. Si la meva dona i jo treballem, són els avis els que han d'assumir aquest rol. I si nosaltres no estem preparats, els avis encara menys.